Terrades. En primer lloc, vull agrair a totes les persones que estan treballant, a aquestes persones que continuen treballant per tots nosaltres. He de dir que la gent d'Alcalá Alcocebre està sent molt responsable i els que no ho són se'ls apliquen les accions corresponents per a que no posen en perill a la resta de la població. Els serveis que van posar en marxa des del primer moment, els serveis socials, estan treballant bé. Sabeu que funciona el servei per a portar a les persones més vulnerables medicaments, aliments. Està també el servei d'atenció psicològica per atendre aquelles persones més vulnerables, inclús aquelles persones de violència de gènere. Com les gestions de l'Ajuntament a l'estar tancat, també hi ha un servei per a que les persones que criden per telèfon o fan gestions telemàtiques també se'ls està ajudant. Per tant, continua el menjar a casa, l'ajuda a domicili. La veritat és que els serveis socials coordinats a l'Ajuntament en els serveis socials estan funcionant i també volia avançar-vos que estem posant en marxa una sèrie de mesures econòmiques. S'ha sol·licitat a Diputació la paralització dels tributs municipals. També s'ha suspès el pagament de l'ocupació de via pública. Aquests que ja ho hagin pagat se'ls tornarà. Una altra mesura, continuem pagant als proveïdors en un temps inferior a un mes en aquest temps de crisi. La veritat és que és molt important per a les empreses. També voldria demanar des d'ací l'ajuda a Diputació, Generalitat i Govern Central per a que ens ajuden a donar solucions a les nostres empreses que ara, en aquest moment i després d'aquesta situació tan crítica, la veritat és que necessitaran l'ajuda de totes les administracions. Totes unides serà l'única forma de donar-los una solució. L'Ajuntament està en primera línia, és el primer arribat, ho vam estar en el temporal i ho estem sent ara en serveis, en atenció. Però els recursos dels ajuntaments són limitats. Així el que demanem és unes mesures concretes i definitives del govern central, de l'autonomia, per a poder donar solucions a aquestes empreses, a aquests comerços i a aquests autònoms que passaran una situació molt difícil després d'esta sanitària, que és el primer ara, salvar vides. L'Ajuntament estarà ahí, però sí que he de demanar la col·laboració, torno a repetir, de govern central, d'autonomia i de Diputació, perquè aquestes ajudes estan ja a un nivell superior de l'Ajuntament i l'Ajuntament a soles no pot fer front.